Pues hem avançat en titulars. La primera ministra britànica, Theresa May, ha convocat eleccions generals anticipades per al pròxim 8 de juny. May ha dit que ho fa perquè el Regne Unit ha de comptar amb un lideratge estable per poder negociar el Brexit. En una conferència de premsa inesperada a Downing Street, May ha dit que convocar eleccions és l'única manera que té per poder garantir la unitat del Parlament britànic, que darrerament ha assegurat estar dividit per mor del Brexit. La primera ministra presentarà demà a Westminster una moció que l'autoritzi a celebrar aquestes eleccions abans del 2020, tal com estava prevista en un principi. May pretén enfrontir així, enfortir, volien dir així, el seu lideratge, després d'arribar a Downing Street, recordem-ho, sense passar per les urnes per la renúncia de David Cameron. La divisió al Parlament posa en risc la nostra capacitat per aconseguir que el Brexit tingui èxit i pot causar danys, incertesa i inestabilitat al país. Per això necessitem unes eleccions generals i les necessitem ara, perquè tenim una oportunitat única mentre la Unió Europea acorda una posició per negociar i abans que comencin les converses.